El Museu Europeu d'Art Modern de Barcelona i 3 galeries catalanes són les úniques espanyoles que participen a la Fira d'Art Figuratiu For Real, que se celebra aquests dies a Amsterdam. És l'única dedicada a les corrents realistes de tota Europa, on Espanya és el país convidat. La terminal de passatgers del port d'Amsterdam es converteix temporalment en centre d'art per acollir la Fira For Real. Així no hi ha lloc per l'extracció, només art figuratiu. Alguns quadres semblen fotografies, com aquest fet a llapis, o aquest que podria ser un fotograma d'una pel·lícula. Pertanyen a la col·lecció del Museu Europeu d'Art Modern de Barcelona. El MEAM ha estat la institució convidada i hem fet una selecció d'unes 60 obres de les més de 1.000 que té el MEAM i d'alguna forma que realment amb aquesta visió sigui com un petit MEAM que hem portat perquè la gent vegi el que pot ser un museu complet d'art contemporani. Hi ha artistes de renom i també joves promeses. N'hi ha en total 39 galeries que es dediquen exclusivament a l'art figuratiu i a les corrents més realistes, de ahí el seu nom, For Real. Desde los años 70-80, que era todo, casi todo era abstracto, hasta una nueva edad en que muchos artistas se expresan en una manera figurativa. Hi participen 3 galeries catalanes, però l'estrella és aquest Banksy d'una galeria holandesa que costa 230.000 euros.